La prioritat del govern durant aquests darrers 4 anys ha estat lluitar contra l'atur i reactivar l'economia de la nostra ciutat. No ha estat fàcil i, tot i que encara hi ha camí per recórrer, podem afirmar amb fermesa que aquest compromís amb Barcelona i els seus ciutadans s'ha aconseguit. Des de l'inici vam voler desenvolupar les accions amb la complicitat de tothom. Per això vam crear la taula Barcelona Creixement, presentant 30 mesures operatives que hem complert durant el mandat. Entre tots hem treballat per tenir un ajuntament més fort i transparent que generés confiança, tant entre els ciutadans i les empreses de Barcelona com a nivell internacional. Sense una administració responsable i rigorosa dels fons públics, les polítiques públiques esdevenen inviables. Per això, hem gestionat les finances públiques de tots amb criteris estratègics i de sostenibilitat per a garantir la viabilitat de les polítiques socials i el benestar dels ciutadans. Gràcies a aquesta estratègia, Barcelona va ser la primera ciutat en pagar les factures als seus proveïdors en 30 dies, obligació que s'ha estès a la resta d'administracions. La feina feta en aquest camp ha recollit diferents fruits, com ara la bona qualificació financera del deute de la ciutat. Barcelona ha estat reconeguda per l'Eurostat i la Comissió Europea com una de les principals capitals en matèria de finances públiques. Així ho demostra el lideratge del City Ecofin, que té per objectiu crear un marc de col·laboració que presenti els comptes públics de forma transparent a tots els ciutadans. En aquests darrers anys hem treballat per doblar les aportacions a les polítiques de creixement econòmic i generació d'ocupació, liderades per Barcelona Activa, que ha evolucionat per a donar un servei més integral als aturats, professionals i emprenedors de la ciutat, i per primera vegada a les empreses i a la indústria de la ciutat i l'àrea metropolitana. Amb el lideratge de Barcelona Activa hem inaugurat l'oficina d'atenció a l'empresa, ubicada al Barcelona Growth Center, i hem posat les bases per generar el coneixement i l'emprenedoria que crea ocupació de qualitat. Hem apropat Barcelona Activa a tots els ciutadans i ciutadanes que estan en procés de cercar feina, obrint un espai a les diferents OACs en aquells districtes on el nivell d'atur és més elevat, i hem apostat per millorar l'accés a la formació de qualitat dels nostres ciutadans. Hem convertit l'agència en l'epicentre de les polítiques d'ocupació, amb nous projectes singulars de gran impacte pel col·lectiu d'aturats. El compromís de tothom, administració, empresa i actors financers, ha esdevingut el factor clau d'èxit. Gràcies a tot això, hem aconseguit que avui en dia passar per Barcelona Activa sigui sinònim de majors possibilitats d'inserció laboral, ja que més de la meitat de les persones que han fet servir el seu servei d'ocupació ha trobat feina en un termini de 6 mesos. Un altre dels objectius de l'Ajuntament és posicionar Barcelona en clau econòmica i empresarial sota un nou paradigma de responsabilitat social i creixement econòmic, un posicionament decidit de cara a assolir la reactivació econòmica i la creació de nous llocs de treball. La nova Barcelona Activa ha estat responsable també d'executar la promoció de Barcelona a l'exterior i l'impuls dels diferents sectors estratègics. Hem treballat per donar a conèixer aquest entorn de confiança i facilitar l'atracció d'inversió internacional. Gràcies a aquesta feina, Barcelona ha millorat el seu posicionament internacional, tenint una marca més forta que mai, sinònim de ciutat oberta als negocis, innovadora i emprenedora. Tota la feina feta durant aquests darrers 4 anys ha permès millorar la confiança en l'Ajuntament, el posicionament internacional de la nostra ciutat i, sobretot, ha permès la creació de més de 55.000 nous llocs de treball. Unes xifres positives, però que posen de manifest que encara hi ha molta feina per fer i molts projectes per tirar endavant.